Sabies que al voltant del 60% de les reclamacions rebudes per associacions de consumidors són sobre telefonia? Principalment es deuen a problemes de facturació i a conflictes per cobraments de permanència. Per això, és molt important que revises la teua factura i comproves que siga conforme a l'oferta acceptada. A l'hora de contractar, si ho fas per telèfon, comprova sempre que els operadors que et contacten siguen qui diuen ser i s'identifiquen amb l'empresa. Recorda que en aquests casos tens 14 dies de desistiment del contracte. Estigues alerta amb les ofertes que pareguen massa bones i sol·licita sempre la seva recepció per escrit, per tal de comprovar els termes de contractació abans de signar. Conserva sempre la documentació d'oferta, contractació i facturació, per si deus reclamar. Recorda que, amb l'aprovació de la nova llei de telecomunicacions, la permanència mai pot ser superior a 2 anys. Si tens qualsevol dubte o consulta en matèria de consum, la Unió de Consumidors i la Diputació de València t'atenem. Per tu, visques on visques.